D'aquí a 24 hores acaba la festa major. Divendres, a la Raval de Montserrat, després dels balls del drac, els gegants, els nans i els bastoners, es despatllava el secret més ben guardat. Finalment, el capgros va resultar ser Mireia Gabaldà, responsable de la confraria mascarada, entitat que organitza cada any el Carnestoltes. Avui parlarem amb ella, amb la Mireia Gabaldà, capgros de l'any 2016. Mireia, què tal, com estem? Buenas. Què, com ho tenim això? Bueno, ho tenim assumit ja? Assumit, quasi, sí, sí. Uh, bé, sabem que t'ha costat assumir-ho, no? Però ara sembla que ja ho tens ja del tot. Sí. sí. passigat o com... Bueno, jo crec que dormint les coses uh, s'assimilen millor. I quan he dormit una mica, m'he llevat aquest matí, he vist el diari, he vist bueno, tot el que hi havia al Facebook i tal, i ja està, ja, ara ja m'ho puc creure, no? Somnis no duren tant, no? No. Escolta, mira, l'any passat, passat, ens vam trobar la, la, imatge una mica insòlita o poc freqüent de que el cap gros no hi sigui perquè bueno, pensava que no seria ell, ho mirava per la tele i llavors el, el Valentí que quan va veure que era ell va baixar. Això passa, passa poques vegades, gairebé, gairebé sempre tenim allà el personatge. En aquest cas tu estaves allà però vas desaparèixer del mapa. Sí. Explica per què vas marxar. <laughs> doncs perquè jo vaig veure com destapaven el, el Capgròs. I hi i havia molts nens al voltant, jo només veia el, la cara, i vaig veure que era com un serrell i tal, i em vaig pensar que era una altra persona. Ara recuperem imatges d'aquest moment de quan el descobreixen. Es veu que tu tardes una mica a sortir, perquè suposo que et buscaven... Sí. On està la Mireia? Ara que ho veiem. Uh, aquesta descoberta... O sigui, et vas perdre el moment de veure't que eres tu, no? Sancera, sí. Et van haver de dir... Mireia, torna. I quan vas tornar, què? ni m'ho creia, o sigui, quan vaig tornar era com... Jo crec que se'm va quedar una cara... No, no me la veia, eh? però tothom que s'acostava a mi era... Estàs bé? Perquè era, era com una cara de flipada, de... Hola, què tal? Jo sóc el capgròs de l'any. O sigui, saps? M'imagino que en aquests casos sempre es pregunta el mateix, però sempre la resposta acaba sent la mateixa. No t'ho esperaves, o? o sí? Gens. Gens. O sigui, no. Podia ser qualsevol, menys jo. O sigui, jo quasi no, no em presento a la plaça, vull dir, em presento perquè vaig cada any i, mm. i, i, i perquè m'agrada el, el, que és el, el, descobrir el capgros de l'any i tal, però jo estava en un altre lloc de la festa major i, i vaig trigar un muntó a arribar, jo vaig arribar, res, 10 minuts abans que el destapessin. Mm. Uh, et va agradar per això la, la imatge del capgros? Sí. Sí? sí. El jardí s'ho i bueno, ha posat detalls increïbles, del, mm. del cap gros i sí, sí, a mi personalment m'agrada mm. molt i... Mm. Ara veiem les imatges d'aquest d'aquesta descoberta del cap ara si, si et sembla congelem la imatge i, i perquè la veiem al cap i tu ens diguis una mica aquests detalls que, que, vale. tu, veus, que tu veus, no sé si ho veurem aquí. sí exacte, no sé si veurem els detalls que tu ens expliques. Pues mira, les arracades que, que porta el cap són unes, nosaltres la Montse Saluda en fa unes, unes fotos sí. a tots els candidats, de cara i de perfil, aquell dia jo portava aquestes fotos, com me les vaig comprar a Londres, feia res. Porto tots els piercings de les orelles. Tinc una cicatriu a la cella, que ell ella també la porta. Vull dir, són sí. coses que... Sí. Hosti, no, la cicatriu no l'he vist, eh? Clar, la cicatriu la sé que la porto jo i oh. la meva mare, que, que vaig anar amb ella al mitjà. Saps què vull dir? Escolta, el detall a la cua, aquest que el té... Sempre el... Sempre. Sí, sempre. Sempre. O sigui, el meu pentinat d'anar còmode és, és aquest. Va, sempre, sí. cap, a la, sempre sí. cap a la banda sí. dreta, eh? Sempre no sé per què. Ara, però... ara, per, ara per tocar una mica l'hora d'hora viure has d'anar pel Sí, ara quan, quan, ja, quan surti per la primera festa major el portaré a l'altre costat. Uh, uh, Mireia, el fet de... Cada, cada any quan surt el cap o, o abans quan es fa la, aquesta campanya o aquests, aquest, aquestes candidatures, sempre es reclama que sigui una dona, que, que, hi ha molt pocs homes. En el teu cas, per això és una dona i, i, jove, cosa força... Bueno, diria que gens habitual. Algú, sí, sí. Hi ha hagut algú jove, però és un noi, però... Una dona jove, en, trent, en aquest cas 34. 30. anys, com, com ho vius, això? Mira, jo l'altre dia parlava amb gent que, que, que ja és cap, que és cap gros de l'any, que va ser cap gros de l'any, que ja té un cap gros, com el Ramon Codina, com el, el Margalí, vull dir... I, i parlava amb ells i els deia, això s'acaba superant, vull dir, això de, de... Tinc un cap gros i encara... I em van dir, hòstia, i pensa que ets la més jove. Mm. hola, no ho havia pensat, saps? O sigui, okay. No ho sé, jo crec que és el que lo que parlàvem l'altre dia amb, amb amb gent de la mascarada. Jo no faig res que no fagi ningú que li agredi la cultura popular. Saps? Mm -hmm. No sóc fundadora, bueno, sí, de la mascarada, però no sóc fundadora de re, no he he fet Saps? O sigui, per mi el cargo alca és com aquí, saps? O sigui, el em... és el màxim Clar, un reconeixement popular eh de primer nivell. Jo, bueno, que estic encantada, que m'agrada moltíssim i que... Però és com... I per què jo? Ah. Saps? Tinc 34 anys, em queden... No que no cos per fer, bueno. Saps? si, uh, si sí, sí, abans deies, no, no pensava que era jo, ara recuperarem la resta de capitats els veurem molt poc. Uh, la resta de capitats. No, no, sé si tu tenies alguna... Mira, aquí els anem veient, aquí tenim ara l'actriu, la, la, Carles, la Carla Ramos. Uh, els anem veient aquí el Marc Carbonell de la Casa de les Boines. Ara veurem el Manel Arnau, venedor del mercat de Sant Pere de Sigrons i Llenties, el Paca Clotet, bateria de Tons i Sons i també dels Mítics Cansats, la Mireia Gavaldà, que el veurem ara aquí al dia de la presentació, dels candidats, la síndica Isabel Marquès, l'ex síndica Isabel Marquès, la cantant i exconcursant del programa La Voz, la Ivette Vidal, que l'any passat va actuar justament per Festa Major, el cap de protocol de l'Ajuntament, el Josep Solà, també fundador del grup teatral 5 5 El que comentaves abans, el Josep Ballonrat, mític dels de, de minyons i altres històries de cultura popular. L'Òscar Andreu, el conductor de la competència. Uh, la Marta Riu, l'activista cultural i responsable de la Bet on Breakfast. I, bé, evidentment, l'Esther Gago, uh, psicòloga, sexòloga i també coneguda tant pel bar El Cortijo com, com pel bar Eh, Tu et pensaves, que es una mica, es veia el serrell, no veies un serrell. I veia l'Ester Gago. O sigui, jo creia que era ella. Però ja, ja no, vull dir, no ho sé, la vaig veure, que la desgràcia que no estigui, que tot el que ha passat, tal, vaig veure el serrell i vaig tenir claríssim que era ella. I no et vas voler esperar veure, ni per, ni per veure-la? No, perquè havia d'estar, o sigui, jo estava treballant, vaig I sortir, de ràpid. saps? Vaig sortir res, ara vinc. I a l'Ara Vinc, és... bueno, l'Ara Vinc es va convertir en dues hores. Escolta, uh, ara veiem l'Ester, uh, en, en aquest cas hi ha hagut un cap gros, clar que ets tu, que has sortit, però aquest any hi ha aquesta mena d'homenatge afegit des de, des de Balcó, el, el, sí. el presentador de l'acte, el Joan Salvador, va fer com una mena de, una mini glossa de l'Ester, no ho compararem amb, amb un cap gros, però sí que, que gairebé com si se li hagués donat el cap gros sí. amb ella, no? Això com... Uh, eh, què et va semblar que se li fes aquest homenatge públic? espectacular. Vull dir, jo ja et que, que tots pensàvem que jo tinc una amistat amb altres candidats com és la Carla o és el Paca i tu, els tres parlàvem un dia i bueno, el dia següent que, que l'Ester passés el de l'Ester i, i tothom deia a mi demà surt l'Ester i jo no, ni, ni penso de que l'han canviat perquè ella... No, o sigui, mm. em sembla estupendo i meravellós i crec que, que, per això, per això, estava tan tranquil·la, per això vaig veure el serrell de l'Ester, per, perquè tots teníem clar que, saps? A, uh, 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 a, banda de divendres, tot el, el ha sortit a la Cercavila, també hi en el, hi, uh, diumenge en els actes de sortida d'ofici, uh, has anat a aquests actes per veure-la, sí. actuar i ballar? Sí, sí. Vaig, anar, vaig veure passar a la Cercavila, a la Cercavila no, però els actes de, del diumenge sí, i el noi que el porta, que ja som amics de... Perquè okay. vam Ell estava nerviós, jo estava nerviós, o sigui, era com... Ja va venir, em va veure, em va abraçar, o sigui, dir, sí. O sigui que... I fa molta gràcia. I vaig a l'Ajuntament a veure'l, eh? Vull dir... Escolta'm, el Narcís, em sembla que fins i tot va ser com una mena d'homenatge a l'Esther Gago, Narcís Serrat, el divendres va portar el seu propi cap gros. Tu t'ho plantejaries? L'any que ve, el divendres, vull ser jo. Sí. I que fins i tot això es pugui convertir no en, en, una, no en una moda no, però sí en una tradició, una tradició de la gent que realment pugui portar-se'l. Sí. Perquè això no, normalment no passa. Sí, sí. sí. sí et volem portar en el teu cap sí. gros. Si em deixen, sí. Ja, home, sí. Mola, mola. Sí, mola. Jo d'aquí un any ja seré un cap gros. Tota la vida, eh? Però, vull dir, <laughs> aquest any a mi m'ho van proposar de ballar amb ell. O sí. sigui, no dins d'ell. I això no, no, no a mi. Jo sóc més de l'ombra, jo sóc més de, de treballar i de fer coses, però tampoc m'agrada que em vegin gaire. Mm. I eh, portar-lo és, és, espectacular, perquè tu portes la teva cara, però ningú sap qui és. Ja. És increïble. Mm. Uh, escolta, Esther, tu, com, després parlarem de la de i de la mascarada, de la confraria mascarada, diguem-ho bé. Uh. Uh, en aquesta major, per això et veiem, t'hem vist, uh, bueno, vist un parell de vegades, allò amunt i avall, amb la samarreta de la festa major. Què, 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 què fas per festa major? Pues estava... Què has fet aquesta festa major? Aquest, aquesta festa major estava a l'Espai Vapor i era una de les responsables del, de l'espai. Uh, uh, el fet de, de, de ser-hi però no estar a l'organització, això et dona un, un cert, una certa tranquil·litat? De dir, bueno, disfruto però no, no em vindran a buscar per res. Aquí. Això és. Mm. <laughs> Clar, jo crec que a Terrassa hi ha dues festes molt importants. Una és la millor, és o la més grossa, és Carnestoltes... No, és Festa Major, <laughs> i l'altra és Carnestoltes, no? Mm. Jo Carnestoltes la vivim, però la vivim totalment diferent. La Festa Major és... a més, fas el que vols, i hi ha tots els gusts de cultura. A mi m'encanta el foc, m'encanta els castells... Vull dir que mola això de no tenir cap pressió sobre i poder disfrutar de, de la festa. Mm. Recuperarem ara imatges també del, del divendres, aquests actes d'inici de festa major, amb tota la participació de, de dracs, gegants, bastons, nans també. Uh, tu la festa major com la vius? No, perdona, mira, estem veient aquí cap que, que però d'altres anys, mira. Sí. Uh, és el que abans comentàvem al Valentí Grau, que, que no hi era. Aquestes sí. imatges són de després, eh? Aquí el, o sigui, tu, tu cada any has estat aquí, eh? Sí, o sigui, de a... sí jo de públic m'agrada. O sigui, jo crec que és l'inici de la baixada del drac, per suposat, però és l'inici de la festa major. Aquí tenim el, el Jaume Cabré, de l'any 2014. Anem tirant enrere, eh? Uh -huh. Veus? Anem tirant la, la moviola. I ara tindrem, sembla que serà el 2013, que teníem... El 2012 estem ja. Això és el, el Pepe Hidalgo, de l'Esbart. Uh, clar, a més a més aquest any ho has vist molt diferent. El, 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 els moments aquests previs, com, què sents? Jo no estava nerviosa. Quan va aparèixer la guapa acompanyada d'un de... cap gros tapat, sí que... Ja et va guanyar, eh? ja va venir sí? la caguera, no? <laughs> Però és diferent. A més, és que com, com tenia els altres, els altres candidats, com el Paca o, o l'Isabel, vull dir, que estàvem allà tots, i la Ivet també, era com diferent, no? Com mirar tothom, mirar a veure qui era, mirar a tal... Ui, clar, és, és el que parlem, és diferent. Encara que jo no estigui organitzant el cap gros de l'any, estàs dins, és un candidat. Ui, és diferent que estan de públic sentat o, o prenent una birra, que, saps? Aquest any, bueno, és el que parlàvem, és la meva festa major, aquesta. <laughs> ah, exacte, això segur. La festa major del 2016 és la teva. <laughs> que com disfrutes, com vius la festa major? Quins actes no et perds? O... Rebel Infernal, la de l'Any, Baixar del Drac, uh, Cercavila, si, si dic que s'inventeixo, perquè es fa una mica llarg, bueno. però el Correfoc, Minyons, la Castells de Vigília, Castells del Diumenge... Cultura, estem, perdó, Cultura popular, no?, sí. bàsicament bàsicament. El Cercà ja, dius que no hi participes, aquest any més a més hi ha hagut comentaris a de dret de com de si era llarga, que no era llarga, si es feia... Eh, hi ha masses columns de cultura ara ja, doncs estem multiplicant massa i es fa molt llarga. Jo estic una estoneta i me'n vaig. I alguns concerts que els que m'agraden intento baixar o intento anar. Que mm. canviaries alguna cosa a la Festa Major? O alguna, trauries alguna cosa, portaries alguna de nova, canviaries que parlem, alguna cosa? Canviaria el... el que és el cercavila és massa llarg, jo que sé, faria torns i que un any sortís uns i uns anys uns altres, no sé, no sé com fer-ho, o sigui, si ho sapigués aniria allà i, i explicaria la, meu, la meva gran idea. Mm. Però el cercavila és molt llarg, aquest any el Correfoc crec que és el, el lloc on ha d'estar aquells carrers que han passat en comptes del de, recorret Corre de l'any passat. Canviaria, és el que parlàvem l'altre dia amb gent de, que, que, que viu la festa major com jo, i han gust de tot, jo no hagués portat mai la per exemple, jo, mm -hmm. o a, a el Perales sí, però, <ríe> saps? <ríe> Vull dir, que hi ha gust per tots. Jo, jo vaig anar a, a, a veure el concert a, a i suposo que molta gent no hagués mm -hmm. anat mai. Però jo crec que tenim una festa major que abarca moltes edats, eh, tot el públic de, de Terrassa, i jo crec que està molt treballada per la gent que s'ho curra i molt ben pensada. Vull dir, canviaria coses petites perquè a mi no m'agraden perquè a la Mireia Gavaldà no li agrada això, mm -hmm. però no perquè, saps, a Terrassa, no... Vull dir, no ho sé, jo la Festa Major crec que és una de les, de les millors que hi han per això, per la varietat de coses i per la quantitat de grups de cultura popular que tenim. Mireia, si et sembla, canviem de tema. Anem, a, anem al teu. Olé. Anem al Carnestoltes, anem a la Mascarada. Tu ets la presidenta de la confraria mascarada des de la seva fundació, no? Fa uns anys, anys. ara, dos, tres o... Tres. tres. Uh, Explica'ns una mica, el canvi de la societat de l'embut a, a la confraria mascarada, a banda d'un canvi de noms i de, de tot això, ha, ha suposat algun canvi més? Sí. Ha suposat que jo treballava amb... amb nosaltres érem també deu persones o onze persones que treballàvem pel Carnestoltes, que totes eren més grans que jo i portaven molts més anys que jo. I, I una cosa és ser portada i l'altra cosa és portar, saps? Mm -hmm. Era molt fàcil treballar amb deu persones que porten 30 anys organitzant el, el carnaval de Terrassa, que s'ho saben tot, que sí que feia coses per, per suposat, però sempre tenies algú que, que et guiava. Quan ells es van jubilar, que jo era la més jove ja portava 13 anys organitzant el Carnestoltes, però era com, ara em quedo sola i he de tirar endavant amb gent que ha viscut el Carnestoltes però mai ha estat a dins de l'organització. Mm -hmm. I va ser complicat. El primer any va ser molt dur. Mm -hmm. Però bueno, això també m'imagino que això idees noves, perquè el sí. fet de treballar amb gent que deies que per tot uns anys, suposo que moltes coses de les que fèieu, i et eh, preguntaves pristos. per què, i dir, perquè sempre ho hem fet així, no? aquestes coses el fet sí. de ser sí. Aquesta, aquesta, renovació? bueno, nosaltres amb, amb, ara tenim gent jove que, que el dijous gras, per exemple, ha fet un canvi de 360 graus, vull dir, és increïble. Ens ajuden escoles, ens ajuda... Vull dir la rua del Carnestoltes és la rua del Carnestoltes. No hi ha més, mm. no es pot canviar. Sí que hem, hem intentat canviar el ball, sí que hem... coses de actualitzar-les una mica més. Però el Carnestoltes té una estructura que no és, que és... com la festa major, el Raval és el divendres, el, saps? El Carnestoltes mm. és una estructura que es poden canviar cosetes, però no... Clar, perquè el Carnestoltes és el febrer-març, és l'època de la Quaresma, uh, però m'imagino que la feina no, no la feu més abans, no? <laughs> Suposo que des de que s'acaba el Carnestoltes ja esteu pensant Nosaltres acabem en què el, ve. el Carnestoltes el dimecres de cendra i ens passem més i mig o així per fer memòries i acabar realment amb paper al Carnestoltes i comencem amb l'altre. Vull dir, a l'agost fem vacances com tots els mm. les persones, però nosaltres portem ja fent reunions. Mm. Clar, però llors el mes de maig, juny, què, pre què, què, prepareu de l'any que ve? pues revisem, per exemple, mirem vídeos de l'enterro, revisem coses que volem canviar, fem reunions amb gent que és especialista com la Rosa Guado, com el, gent que, que ha treballat tota la vida i que ha inventat l'enterro de la sardina, comencem a treballar coses en paper. Que sí que és cert que un mes abans és quan treballes les coses, amb, amb... fem les coses, però en paper muntem el carnestoltes a la, a la mm -hmm. teòrica, saps? Mm. El, el, fet més distintiu del carnestoltes de, de Terrassa, que és ara ja l'enterrament de la sardina del dimecres, que és un acte que... No sé si a Catalunya n'hi ha algun de semblant, Ah, és el, més, el que us dona més, més entitat, no? Sí. O sigui, i a tots. És, és jo crec que és el l'acte de l'enterro del, del, del Carnestoltes. La, el que parlàvem, les rues... A mi m'agrada molt, per exemple, la rua del dissabte la vivim tots com molt estrès, és de nit, és, és complicat a l'hora d'organitzar. De, la del diumenge és com els nens van al pas i mm. ens agrada molt, i a l'enterro és l'espectacle que tots volem potenciar i volem fer coses. És el, jo crec que és el, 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 broche final del Carnestoltes. I si el Carnestoltes no ha sigut tan bo com, com altres anys, si ha passat qualsevol cosa, tema organització, eh? que no ens ha agradat del tot o que hauríem de canviar, si l'enterro surt bé... Ja està, no? Sí, està tot salvat. l'enterrament és, és un acte obert? De... És a dir, el teniu ja prou consolidat com per deixar-lo així o us plantegeu no, no, estem canviant. introduir algunes coses? Hem canviat coses. Cada any intentem canviar cosetes i ara estem, és el que et dic, estem treballant amb, el Pep amb la Pep Natxera, amb la Rosa Guado, per intentar canviar i que s'entengui una mica més. O sigui, jo l'enterro amb el set de memòria. Mm. Tu segurament mm -hmm. també saps el que és perquè l'hem viscut molts anys però jo vull que arribi qualsevol persona i entengui el que és el fil. El fil conductor de la història. I això és el que estem intentant canviar. Si anem a la rua del dissabte, cada any una mica surt la crítica, perquè aquest any fins i tot recordo que a les xarxes socials va haver-hi una mica de merder amb el tema, no sé si eròtic, irreverent, tot... Em sembla que anava més pel tema eròtic. Una mica la crítica anava en el sentit que si no sortia segons quins elements fàl·lics o de la dona, o el que sigui, no podies guanyar o, o sembla que et quedis apartat. Uh, sí que és cert que, bé, comparant amb altres carnes toltes, aquí la presència de, de la sexologia és molt més, molt més, molt més abundant. Això, fins i tot sembla que sigui com això, com, dic, com, obligat no? per, poder, per poder guanyar, per poder participar. No, eh, aquest any, per exemple, ha guanyat el porronet i el porronet anaven vestits d'home mirall. no hi havia res més que miralls. Mm. Ribes és una comparsa Vull dir que Ja n'és així. Sí, o sigui, és una... O sigui, hi ha comparses que, que són d'aquest... Vull dir, jo, jo no, jo no, no m'imagino una comparsa, o sigui, una, un, un carnestoltes sense que arribis, tregui qualsevol cosa així. Mm. Igual que sé que el, el porronet o el social no són de treure-ho. Igual que la romeria dels Sants Ovaris portar, ah, clar, mai i... portarà el que porta a Ribes, sinó portarà el seu. Vull dir que cadascú té el seu. És cert que, que, que aquest any era com, com, multiplicat per, pues, crec que hi eren 200 persones a la comparsa, però com a mascarada nosaltres mai direm amb ningú que, que no surti amb res, o sigui, les comparses saben fins a on poden arribar elles, com a moralment, vull dir, no com a carnestoltes, i que guanyin sempre les mateixes, no ho crec, la romeria va sortir, el primer any que es va sortir va guanyar, i ja el que diem, el, el, el tema de, del social, el, ai, el social, el, el pronet, perdó, pronet mai treu res això. mm. d'això. Però sí que el diumenge les comparses, repeteixen les comparses, i aquí em sembla que va ser una mica la crítica, no? que justament el diumenge, que és el dia de les escoles, Clar. es veia segons què. El, el dissabte a Ribes veia un ball que el diumenge no el va fer. Això és el que ells creuen que moralment no havien de fer. Un nen... La importància d'un penis i una vulva la posa el papa. El nen mm. veu un penis i una vulva. Que és una cosa I que existeix. Que una tampoc... cosa que existeix i que van al lavabo i que es veuen i que vull dir que no... Uh, 40 anys fareu ara. Sí. Què teniu previst? Alguna cosa que es Volem fer milions de coses i estem preparant milions de coses. No sabem quines al final sortiran, però volem que la ciutat des del primer dia a l'últim vegi que és carnestoltes. Vull dir, no sabem sabem moltes coses que no te les diré cap, ah, evidentment. però volem això, volem que des del dijous gras fins al dimecres a Terrassa es vegi que és carnestoltes a totes hores. Molt bé. Però a banda d'aquest període de carnestoltes, els 40 aniversari l'eixamplareu el, el, una mica en, al llarg de l'any? Sí. Eh, volem fer exposicions, vam fer un vídeo l'any passat del carnestoltes, volem fer passar vídeo, volem fer coses que encara estan totes per lligar, perquè un, costa. Un Tot. llibre no, eh, que ja teniu els dos. No, no, el 30, llibre ha, ja... El llibre ja està. Nosaltres llibres no... No, no, no tenim qualificació per fer-los, no... Home, qualificació sí. Uh, Mireia, és que ens queda un parell de minuts. Uh, a banda de la mascarada, tu has passat pels Minyons de Terrassa i pels Diables de Terrassa. Ara no, ara no estàs vinculat a aquestes entitats, però sí que hi has estat molts anys. Quin és la teva, el teu record, la teva experiència amb aquestes entitats? Encara, encara, encara que no estiguis ara, les... Jo tinc, Sí. Jo, soc, jo crec que, a més, els dos que he estat jo, sempre ets minyó i sempre ets diable. O sigui, jo surto, a mi em pica i surto, demano una forca per poder sortir al Raval, em poso les pinyes amb minyons, dir, encara que no siguis actiu, sempre ets, ets... Jo, vull dir, diables i minyó, jo seré sempre. Mm. Uh, estaries, amb, si haguessis d'anar a algun grup de cultura popular, on aniries? Si trobes que te'n falta algun, tornaries a Diable. Pots tornar no? Sí, sí, sí. El que passa que ara estic centrada, Carles és molt dur i ocupa molt temps. I ara, però sí, jo crec que és, jo sóc més de foc. Diables, les bèsties no m'agraden tant perquè no es, no es viuen tant com, com diables. Mm, suposo que sí, tornaria a diables, segur. Mm. A, I tu... a la quan quanta gent sou ara? 11. Doncs amb els 11 ja feu prou? falta gent? O, no. o, o a vegades val ser pocs i que sí. costigueu... us Nosaltres sempre necessitem ajuda pels dies de carnestoltes. Però per altres coses, vull dir, amb 11, si ja ens barallem, imagina't si arribem a ser... Més val ser poquets, i... però pels dies de carnestoltes, per suposat que necessitem gent. Abans dels actes del 40 aniversari que ens comentaves, no, no sé si reptes de millora o coses que vulgueu introduir ah, fora del 40 aniversari, eh? com a carnestoltes. No, el que, el que volem fer és consolidar tots els actes del carnaval. La rodada d'estat i la rodada de diumenge, per suposat que ja estan molt consolidades, però el que parlàvem, dijous gras, el Vall de Bíduas, mm. eh, Clar, el Vall de Bídues, amb 3 anys, ha crescut... No, no, L'any passat no, no. érem 200 persones, quasi, vull dir, quan havíem sigut 15, saps? Volem consolidar bé i arreglar bé tot, tots els actes del... per després, Tenim plantejat a veure si divendres podem fer el concert de Carnestoltes, que el divendres no hi ha res a la ciutat. I el dilluns, em sembla que també queda una mica mort, oi? Eh? Dilluns tenim a la vella. La vella, però, però com a acte nocturn no hi ha res. No hi ha res més. I aquí plantejar-vos fer alguna plantejar, cosa? Plantejar... Eh, vam, vam pensar en que... en fer alguna cosa a la nit i quedar-nos com ballant al mort, fent un concert al costat d'ell, el rellotjant violins, tal, molt maco, però creiem que és omplir massa també, tots els mm. dies. Dir, la vella ja és de 6, de 6 a 8, descansem i dimarts tenim tot el dia ocupat també. Molt bé, Mireia, tens la música que ens, ens fan fora, eh? Uh, Mireia Gabaldà, uh, presidenta de la, de la confraria Mascarada, gràcies per ser aquí, enhorabona per aquest cap gros. Moltes gràcies. Que veurem ja, a partir d'ara, sempre passejar a la ciutat. Moltes gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent, aquí al Quarto de Reixa, penúltim programa de la temporada. Adéu-siau, bona setmana.